Primer dia d'esplai de l'any. Bueno, crec que és 14 de gener avui, sí, 14 de gener. Bueno, estic fent tard, són les 10 i 1 minut i llavors, doncs, us convido a acompanyar-me aquest dia d'esplai. Els monitors ens han citat al local de l'esplai a les 10, com sempre, i dic que portem agenda. Suposo que parlarem. Expliqueu-me què hem fet de moment avui. Jocs amb cadires. Maria, com t'ho diria? Vinga, palancament. Ho he decidit que de gran no faré això. No discriminaré els meus nens d'aquesta manera. Que la Berta. I a part de que probablement no has dormit bé l'autocar i tot això, o sigui... No heu dormit bé l'autocar. No probablement. Traieu el probablement. Vale? No és perquè realment sigui dur, sinó perquè t'has d'anar acostumant a De Caín agafes la ruta del Cares, vale? Que és preciós. Molt maca. Vas seguint el riu. Veieu aquest riu? Doncs vas pel costat, però en plan, o sigui, desfiladera, i tu vas per aquí. Que també és un lloc molt maco on s'hi arriba amb telefèric. Però no anirem amb telefèrics. És impressionantment car. I la gràcia és pujar. Us heu passat bé? Sí! Estem començant a preparar picos. I molt bé. Mola? Picos?